de Drac Z. La batalla dels déus. Videl, què t'has fet? 敷をつけるんだな。この方は神様だ。Un déu? De veritat? De veritat que eres un déu? Vale, vamos. Bé, doncs estem així en Sergi Capello, el gran Mr. Satan i una de les veus més reconegudes del doblatge valencià. Bé, com ha anat el retrobament en el doblatge valencià i en aquest personatge, una experiència. Molt divertit i, bueno, la veritat és que feia molt de temps que havíem acabat de doblar la sèrie inicial. I, bueno, ja també feia molt de temps que s'havia llevat de Canal 9. I el doblatge valencià, en particular, feia molt de temps que no doblaves en valencià. En valencià sí que fa molt de temps. Bueno, pràcticament des de, si tot abans de que tancara Canal 9. Ja havíem deixat de doblar en valencià perquè en l'última etapa Canal 9 va reduir tants els preus que... No, és que particularment no van dir que aquests preus no podien doblar perquè l'última etapa era realment de doblar exclusivament alguns dibuixos només documentals i van dir que ja més eren uns preus baixíssims. I ara tampoc es feien produccions en castellà per a Canal 9. No, perquè al principi sí que es feia més perquè, sobretot perquè Telemadrid havia renunciat un poc a doblar, no? Aleshores la quota de Telemadrid se la repartien entre la resta d'autonòmics i sempre teníem una miqueta més de castellà per a doblar, però bueno... Anaven produccions cap a Madrid. Sí, però sobre el tema de València sí que ja feia molt de temps que no doblava en València, però sí que t'he dit abans de tancar. I vas demanar, la veritat és que escoltant-te és com escoltar Mr. Satan en directe, és com un poc acollonant. Aquí no res que tant, però bueno. Vas demanar al grup una mena per orientar-te, no? Per recordar un poc com havies... Sí, com sé que teniu alguns capítols gravats i tal, vaig estar buscant, bueno, de fet vaig demanar ajuda perquè no sabia exactament en quin capítol s'estaven i jo no tinc els capítols guardats, no? Sí que vaig demanar ajuda al grup que teniu en Facebook. Dic, algun capítol on és que el Mr. Satan més que res per fa tant de temps que havia de recordar un poc la veu, perquè clar... Sí, però també mostra el teu interès i la... Sí, bueno, però això és normal, perquè sí, a veure, normalment el que fas és en un doblatge, si fa temps que no estàs i és el mateix estudi, li dius, escolta, posa'm un take dels que teníem fets i tal, més que per a veure la veu com la fes, perquè clar, evidentment no fas la mateixa veu teva particular quan dobles els dibuixos més veris. I sí, vaig sentir el Mr. Satan i que jo per acabar ja no puc així tampoc. Em fa mal la panxa, era una frase de... És un truc. És un truc. Ui, que cal. Això va fer una vegada, és veritat. I bé, el Rei Bellita també has fet un gest. Sí, però no recordava jo. Era el pare de Bellita. Sí, però no recordava jo de la sèrie, clar, com que jo no el feia en la sèrie. O sí que el feia. Ho vas fer, però va ser molt poc habituals. Imagina si fa un xip de temps. Eren moments puntuals que apareixia el pare de Bellita. Sí, aquí està com, sembla que està com pres, o en una cava, o no sé. Sí, està com un record. I bé, sempre li faig aquesta pregunta als actors, no? Però sempre que hi ha un poc de vosaltres mateixos en els personatges, no? Sempre que ho sentint, creus que tens algunes coses en comú amb Mr. Satan. No, per a res. Mr. Satan la vist còmica i... Sí, no, a més, Mr. Satan és un personatge molt fanfarró, molt això, pareix que... I a més té molta sort, perquè sent un lluitador molt roïn, sempre acaba guanyant les baralles i això, no? Perquè per casualitats, perquè l'altre se passa malalt, perquè el desqualifiquen, perquè li pegues un cop d'això que a l'altre no sé què. O sigui que és un personatge divertit en el sentit que és molt fanfarro, és molt mal lluitador, però damunt té tota la sort del món per arribar a ser, no me'n recordo quin títol tenia, però campió mundial de no sé què. És la frase aquesta d'un pont fan la feina, no? Com es diu en València, la de la dana i la...
Ah, sí, lo de que unos sí, bueno, no em recordo. Unos cargan la lana y otros... No sé. Sí, yo llevo la papa. De fet és el personatge favorit de Pretoriano, després de Drus. Sí, però això en Bu... Sí, perquè em fa molta gràcia. Has fet la obra de drac de la tortuga també, de Gigant. Sí, la tortuga del geni tortuga. La Sí. tortuga del geni tortuga. Vaig veure, hi ha moltíssims personatges. Jo crec que al llarg de la sèrie, bueno, segurament vosaltres que esteu molt pendents de la sèrie, sabreu fins i tot quants personatges hi ha, però jo calculo que al voltant de 500 personatges pot ser. Hi ha algú que t'identificares més, a mi? Algun personatge? No, home, el de Mr. Satan, la veritat és el que diguem que més treballat estava, perquè a banda de la tortuga, que va començar així al principi de la sèrie i després va desaparèixer. Sí, a poc a poc van anar desapareixent. Va desaparèixer i... És curiós que tots us en recordeu més dels personatges dels primers capítols. Sí, no, però no crec que sigui. Jo recordo, el que passa és que dels noms no me'n recordo, perquè clar, eren tants personatges, no els que feia jo, sinó en general els que havia de la sèrie, no me'n recordo. Jo vaig fer la tortuga, el pare de no sé qui, de la dona de la dona... El Juma, el pare... Chichi, el pare de Chichi, el pare de Chichi, exacte, unes bandes i tal. No ho has fet tu al final. No, és que resulta que coincidíem en el mateix take i per això no ho he fet perquè se queda un poc raro, no? I també feia un roi que era baixet de color verd. Sí, el que parava del temps. No me'n recordo com li deien. Gold? Era Gold? No me'n recordo com li deien, és a dir, clar. Ah, sí, el de les forces especials. Sí, tenia que fer tots més un personatge, perquè clar, hi havia tantíssims personatges. A mi sí, també us una realitat. Sí, a mi sí va adoptar jo, Estic veient la sèrie i a mi no pot ser que... És increïble el canvi de registres que teniu, Sí, no, saps què passa? Que quan fas persones humanes, com diem nosaltres, és molt complicat, perquè clar, les persones no pots forçar tant la veu. Tampoc parles tan enfàticament. Perquè si no, al final, clar, li dones un punt de caricatura, no? Ara, en dibuixos, si es pots fer la veu que vull dir, sense cap problema, ser molt exagerat, és més, fins i tot has de ser exagerat, perquè els dibuixos normalment la dicotomia és molt gran, és a dir, els roïns han de ser molt roïns i els bons, molt bons, sobretot si estan enfocats a xiquets. Estos estan enfocats també per a gent majors, no? Més que per a xiquets. A partir de 13. Però en general els dibuixos, ja t'he dit, que són molt dicotòmics, no? És a dir, els roïns són molt roïns i els bons han de ser... Ahir ja comentàvem abans, ahir ho van saber perquè van participar la tindre que la fan en les figurants i són petites frases, no? I el tema de César que és sobreactuar, no? Que no parlarem com parlem al carrer. No, clar. Que quan la gent me diu, és que el doblatge és una cosa que, en general, no? Quan diuen, és una barbaritat, perquè clar, la veu original, mira, el cine tot és mentida. Absolutament tot, fins i tot el que cau de la muntanya no és Schwarzenegger, és un altre. Al final, diu, no, tot és una mentira i al final part d'aquesta mentira és el doblatge. Si el doblatge se va inventar simplement per estalviar diners, perquè el que la gent no sap és que al principi les pel·lícules se feien la mateixa pel·lícula diferents voltes, en actors diferents, perquè uns actors parlaven en anglès, altres en castellà, altres en francès. Clar, això era insoportable. O sigui, fer la mateixa pel·lícula 4 voltes, la producció era caríssima. I al final van dir, bueno, pues fem un actor i el públic que canvien són les veus. I moltes vegades amb el original també es doblen. Els propis actors es doblen a si mateixos en les escenes que no. Sí, Antonio Banderas ho feia al principi. No, però no dic en castellà, sinó en les escenes que no han fet, perquè s'han gravat a l'aire, després ho doblen... Sí, perquè era més car. Avui en dia cada volta passa menys, però sobretot les pel·lícules més antigues moltes voltes la persona que cantava, l'actor no era la persona que cantava, o sigui, ell cantava un cantant darrere, és a dir que... Estimes el doblatge per damunt de les arts interpretatives més que... Home, jo és que realment teatre he fet molt poc, és a dir, vaig fer quan era molt jove, teatres aquells de l'època aquella de teatres independents i tal, i igual, que bueno, pues va ser un poc això important, no?, per agarrar un poc de lo que és més important en el doblatge, que realment és la interpretació, no?, perquè luego lo de sincronitzar, això és com muntar en bicicleta, una volta que li agarres el punt, pues més o menys, depenent de cada actor, perquè cada actor parla d'una manera, però bueno, més o menys la base és la mateixa, no? I l'important a l'hora de doblar és la interpretació, igual que qualsevol actor, no? I tu formes part també... Però no, per a mi sí, a mi m'agrada molt, vull dir que és una cosa que
a més formes part és una de les figures més importants del doblatge més formes part dels sindicats i tot això, no sé. Bueno, no, però bueno, això és circumstancial, no, això és circumstancial, és a dir, a veure, sí, tenim una associació, que és el col·lectiu de professionals de doblatge, i bueno, i els companys han confiat en mi diferents voltes per a ser el president i aquestes coses, però bueno, això és circumstancial i el dia que no vulguin, pues resulta tan amics i encantat que estigui un altre i que ho passa bé. Però no, és a dir, sí que ens hem hagut de barallar algunes voltes, tant en l'administració com en la televisió, però bueno, una qüestió purament reivindicativa, però és normal, és a dir, la televisió cada volta anava tallant més el pressupost i al final se feia molt complicat viure d'això. Com és que és un acte reivindicatiu de Valencià, de l'època daurada del doblatge valencià, què et sembla tota aquesta iniciativa? Què penses que pot treure? A veure, la iniciativa està bé en tant en quant que jo crec que està tenint un cert ressò mediàtic, no? Perquè, bueno, vaig veure l'altre dia que hi ha en el diari, crec que avui també hi ha alguna cosa. N'hi ha televisions que s'han interessat. Jo suposo que més que pel tema del doblatge s'han interessat perquè, bueno, Bola de Drac sempre crida molt l'atenció. Sí, Bola de Drac però també el doblatge particular que feia tant de temps que estava soterrat, per així dir-ho. La versió es va cancel·lar i després no va saber res més des de l'any 97. El president diu que obriran el 9 d'octubre. Jo sincerament espero que complisca la paraula. Tenim un vídeo del president, de l'actual president l'any passat, dient que complisca la seva paraula i que el 9 d'octubre pues, puguem tornar i evidentment... Diuen que és difícil, no? Però... Home, més que difícil el que és complicat, perquè la situació que s'ha deixat és molt complicada. Però bueno, jo crec que tant la mesa de l'audiovisual per un costat com el comitè d'empresa per l'altre, jo crec que tenen dues propostes que són relativament senzilles, tenint en compte tot el merder que hi ha de fons, però que són viables. Aquí sembla que el problema més important és la quantitat de treballadors que hi havia. Bueno, pues jo crec que igual no han de tornar tots, però jo crec que n'hi ha eines suficients com per a poder... I potser n'hi ha fórmules. Efectivament, per a poder tornar a començar una televisió, segurament no tota la plantilla, però bueno, bona part de la plantilla que estava, perquè sincerament sabia la plantilla que hi havia és la que s'ha fet televisió. Nosaltres ja dic que tenim un vídeo del president dient que tornarà a doblatge valencià i tornarà a voler en particular. Però creus que hi ha bones expectatives en quant al doblatge en valencià? Sí, tornar a Canal 9, sí, perquè hem de pensar que el problema del tancament de Canal 9 no és només el tancament d'una ràdio i una televisió i la gent que s'ha quedat en el carrer, és tot el que hi havia al voltant de Canal 9 que funcionava, actors de doblatge, productores, guionistes, directors de cine. Clar, al voltant de Canal 9 havia, perquè entre les coses per això va néixer Canal 9 per a fomentar la indústria audiovisual valenciana que no estava molt enfortida fa 25 anys i que a última hora, bueno, tampoc és que fos una cosa excepcional, però havia millorat molt, no? I clar, és a dir, estem parlant d'un foratell de 4-5.000 llocs de treball que vivien al voltant de la televisió, que clar, aquest problema està absolutament tot mal, és a dir, i el doblatge és una part d'això, el doblatge és important, perquè clar, les televisions suposadament autonòmiques privades no doblen en valencià, això és la realitat, no doblen pel·lícules en valencià. Però es considera que no hi ha... No, estan obligats per llei, però passen. Però es considera que no hi ha interès... Però si el problema ja no és que hi hagi interès, és que estan obligats per llei a fer un 20% de la programació en valencià i no la fan. O si la fan són talk shows d'estos de tant, i me passa a parlar en 4 amics, ho faig en valencià i ja he complit. I una pregunta, tu coneixes el sector, no? Per què Canal 9 no seria els àudios per a les edicions de DVDs? Pues no ho he sabut mai, suposa perquè... Mai les distribuïdores, les productores de DVDs i cintes mai han invertit en doblatge valencià, això ho hem aconseguit explicant-los la situació, no? Però és com que sempre hi ha una pista en català, no? Jo crec que la posició de la televisió és que jo he pagat el doblatge i si algú el vol, pues he de recuperar part de lo que m'he gastat, no? Això jo crec que és una mala política, perquè no crees
Difusió de la llengua. No, clar, és a dir, no creus la necessitat d'això. Jo recordo haver anat a comprar una pel·lícula de les noves i tal, i trobar-te-la en anglès, en castellà i en català. Català pot ser sempre audio seguit per TV3. Clar, què passa? Que tu al final estàs creant no una necessitat, però sí una voluntat de la gent de dir, jo és que també la vull, compro el DVD, també vull tindre-lo en català. Nosaltres vam anar com a col·lectiu de dobladors, vam parlar fa molt de temps, tant en el govern com en les Corts i tal, dient, mire, això és una aposta de futur, fins i tot la que teníem el suport en aquell moment de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Anem a començar en lo fàcil, anem a començar en els dibuixos animats que es venen en DVD. El problema és que per a ells tot era molt car, no el trobàvem mai com una inversió, sinó com una despesa, i per tant era molt difícil de tirar avant, perquè si tu a la gent que saps que en aquests moments que ells de l'escola saben valencià, que són els xiquets sobretot, si tu li dones una certa continuïtat en el món audiovisual, de que puguen sentir les coses en la seva llengua, si valen, bueno, doncs tens una necessitat quan aquest xiquet tinga 25 anys i dirà, escolta, jo vull veure la Guerra de les Galàxies en valencià també. Nosaltres. Ese és el tema, clar. Ese és el tema. Clar, si tu no comences a fomentar una certa necessitat o la possibilitat de tindre la teva llengua en els DVDs, les productores, quan menys faena i menys líos millor, productores no ho faran. S'ha de generar la necessitat al final. Bé, canviant un poc de tema, perquè sàpigues que mos hem comentat, sabem que estàs actuant en el natiu encara que no fas en valencià, no? Però fas produccions participat en castellà, animes, pero con poquita cosa, no te crees que más sin Kaiser, també doblatge d'imatge real, com un pelo de listo, has fet ràdio i has fet corresponsal de premsa també. Sí, bueno, yo fundamentalmente soy periodista. El que pasa es que, bueno, també som dels periodistes afectats per el tancament de Canal 9 i en aquests moments, excepte els 4 o 5 dies que treballa al mes, pues la resta del mes estic a l'atur. Quin menjar t'agrada més? Quin menjar t'agrada més com a corresponsal, com a periodista pròpiament? Bueno, no, és a dir, jo vaig començar a la ràdio ja fa molts anys i després en Canal 9 estava en la tele. I, bueno, a mi el que m'agrada molt, la part que m'agrada és la part d'economia i tal i qual. Però, bueno, quan van canviar el govern van decidir que l'esforç era menys, no sé si menys perillós o menys molest, i allí vaig quedar una temporada, efectivament. I nosaltres et volem més com a, no sé què poses els teus personatges, no? Com a doblador, però... no, però que a mi és que, sincerament, el tema d'esports no m'ha interessat mai, però bueno, sí, havia que fer la feina, no sé què. I actualment, on podem trobar a Sergi Capelo? Pues en sa casa i aturat. Ja te dic que el problema és això, és a dir, que mentre, no sé si ho reobriran o no reobriran Canal 9. Tornarà a sentir a Mestre Satan? Si torna a Canal 9 i tornen a doblar les coses que toca, perquè la idea de tots els partits que recolzen la reobertura de Canal 9 és que Canal 9 emetrà 100% en valencià. Si 100% en valencià jo crec que tenim molta canxa a l'hora de fer produccions en valencià, de doblar-les, i, home, crec recordar que queden alguns capítols per doblar de la sèrie original. I en l'arxiu de Canal 9 està tota la sèrie. Suposa que simplement s'haurien de comprar els drets per a poder emetre-la des del primer capítol. I el doblatge també està. Per tant, si hauríem de doblar, diguem que la cua que queda, aquests 150 capítols que falten, desgraciadament alguns personatges no podran seguir perquè han faltat al llarg d'aquests anys, però bueno, ho faran els companys segurament igual de bé, no? Però sí, a mi també és una sèrie que m'agradava, als meus fills els agradava molt. De fet, els meus fills alguna volta, a mi suposa que és un passió de pare, no? Però fins i tot quan després se va passar en castellà no el veien perquè deia que els agradava molt més. El doblatge en valencià, això estirant de flors, però bueno... No, però nosaltres ens passa també. Va ser la primera versió de la sèrie que vam veure i en castellà. Després no vull criticar el doblatge perquè la feina és la feina, però sentimentalment tu tens una vinculació amb el doblatge que és evident, a més que ho diu objectivament. Molt bé.
No, Sergio Capelo, moltíssimes gràcies, un plaer tindre't així i No, moltíssimes gràcies per participar i bé. Ja t'he dit, és una iniciativa molt bona i esperem que a partir d'ara els doblatges es tinga que fer canal, no? O sigui que no fa falta el fer un crowdfunding i Sí, jo a Terrafont que està molt bé, però que jo crec que aquestes s'han de fer directament des dels mitjans de comunicació valencians. Molt bé. Es pot dedicar una salutació com a Mr. Satan cap al públic? Bueno, pues... m'hauries d'haver preparat molt bé. Doncs bé, amics, sabeu que ací teniu un grapat de gent disposats a mantindre la nostra llengua. Visca Mr. Satan! Visca la bola de drac! Visca Canal 9! I que torne pronte! Moltes gràcies. Bueno.